Les tasques que fem són principalment tasques de manteniment, de paleteria, també fem tasques de pintura i tasques de jardineria i les anem variant depenent de la setmana. De dilluns a dijous fan les tasques pròpiament de la brigada i els divendres, tots els divendres fan cursos de formació, bé sigui formació per aprendre a fer un currículum i a millorar-lo, entrevistes de feina de com les han de preparar i com s'han de presentar, treballen la part emocional, s'intenta tocar tots els àmbits. Aquí li ensenyem el que és fer les coses com s'han de fer, com s'ha de fer una paret, com s'ha de posar una totxana, un jero, un bloc. Li ensenyem a posar els pals a plom, ells no saben el que és a plom ni a nivell. Li donem l'experiència que tenim nosaltres, li donem amb ell perquè ho aprenguin. Els professionals estan en tot moment ajudant-los, els donen consells, no només de la feina en si, sinó del món una mica laboral. Sabien que nosaltres no estàvem especialitzats en algunes coses, doncs també ens ajudaven, però també ens donaven una mica de canya per aprendre, perquè clar, són 3 mesos que passen volant. Y aparte de las tareas que hacemos aquí, en mi caso a mí me han ayudado mucho en tema personal y creo que a muchos compañeros también le han ayudado en ese factor. Hemos tenido tiempo para hablar sobre temas, problemas o cualquier incertidumbre que tengamos en nuestra vida y ellos nos han ayudado a solucionarlos. Doncs sí, et fa créixer com a persona, també t'ajuda en el dia de demà, si en el teu lloc de treball has de treballar amb una altra persona i el teu treball no depèn només del que tu fas, has de saber que pots recolzar-te en l'altre i que tot sortirà endavant. Els joves que no sapiessin què fer, si fer un batxillerat o el que fos i no saben què fer al final, jo els recomano fer aquest curs aquí, que es fa aquí a Sant Pere, a l'Escala, a Castelló, que es fa a molts de llocs que és possible fer-ho i que dona moltes sortides. Qualsevol cosa que faci aquí el dia a dia en el curs de l'Ocupar em pot servir en el futur.